Bona vesprada. Comencem el experiment este que estem fent cada dia, que la setmana passada ens va fallar una mica. Esperem que avui no la cosa resulti una mica millor, no?, que la setmana passada. I si no, doncs, també apel·larem a la vostra generositat com l'altre dia, perquè i que ens vau disculpar. I no res, el temps pues, anirem millorant. Tenim a Sílvia Pallarès al control d'incidències digitals, i no res, vull dir que per una altra banda tenim també així la protagonista de la peça d'esta setmana, que és Pepa Casses, no? I estem també esperant que des del xat es comence a la gent a participar, i si voleu fer alguna pregunta o algun aclariment respecte a la peça, pues de bon grat Pepa us ho aclarirà. D'entrada, no, vaig a preguntar-te jo, vas fer una peça intimista, veig que la vas crear en Ahir, no? En Eslida, té diferents parts, està la ràdio, està d'això, està en poquet, és parlar del tema que ens ocupa ara, que tota la gent està, no, que està molt està preocupada, no? No sé, dinos una miqueta el que volies transmetre o alguna cosa i... Clar, és que jo suposo que hem tingut, tota la gent ha tingut diferents fases durant la quarantena, no? Jo crec que, de fet, estic preparant ja la tercera de la trilogia de tot el confinament. La primera va ser més breu, era com més innocent, estava molt més basada en el moviment, en una perspectiva des del cenital, no?, que és la que es diu quarantena, això també es pot veure a YouTube. I clar, esta segona em va pillar en un moment molt més delicat. Crec que tots vam començar el confinament feliços i dient vacances, mira que bé, no? No passa res, ens tanquem a casa, no serà tan greu o no serà tanta estona. I de sobte tot això es va començar a allargar, ja no era tan divertit tindre temps lliure, ja no estava tan bé no anar a treballar. I jo crec que a mi em va pillar just en el moment este de reflexionar com a artista, com a mare, com a persona, un poc aïllada, que normalment ja visc aïllada vivint a la serra, però alhora este aïllament a nivell artístic i cultural, que què anava a passar, no? Jo volia fer una reflexió del que jo estava pensant en aquest moment. Què ens queda als artistes? Doncs seguir fent art, que és el que volem fer. No sé si realment, també perquè la meva manera de treballar no és només dansa, sinó que és una part molt teatral, a l'haver de també plasmar a la pantalla, que no té res a veure, al directe, buscar-li un poc aquesta barreja que poguera ser explícit i si poguera entendre. I no sé, suposo que si ara començara a fer una altra videodansa no tindria res a veure, no? En esta sí. Dani, un artista, funcionem així, no? Està entrant la gent al xat, alguna gent... Clar, és que no estic veient res. No tenim cap pregunta, només que vos desitgem... No passa res. No cal que pregunteu, no passa res. Està molt bé. Però... Importa per a tota la vesprada. I això, de totes maneres, també una mica ressaltar un poc el debat, el que dèiem l'altre dia, que això també no era un substitutiu, era un sucedani, i que ressaltar que el teatre en viu i la dansa és insubstituïble, no? És insubstituïble, absolutament. No té res a veure. De maneres una mica per mantenir aquest contacte en el públic, pues és el que estem fent això, no? Perquè no se'ns oblidin de nosaltres i nosaltres tampoc s'anem oblidant del públic, no? No, i també als artistes ens ha servit un poc per experimentar. Vull dir, són coses que segurament que altres companys i companyes que estem fent aquestes càpsules les haguem pensades. Simplement que és el que tu estàs dient, no? La cultura continua existint en aquest format que està adaptat a les circumstàncies en les que estem vivint, però que evidentment és insubstituïble.
Jo no canviaria per res del món veure un ballarí a prop, veure el suar i veure com es mou i respirar amb la gent de l'escenari. És que no té res a veure. Pues, és que en això radica, és la fórmula i la màgia de tant del teatre com la dansa, no? en el directe. Hi ha una pregunta ja, no? En la, molt bé! Qui s'ha atrevit? Xavier Masdadet també parla, que diu que et veu més ara per les xarxes que en persona abans. És una apreciació que fa. Però això és perquè no veniu al teatre. Jo no he parat en 20 anys de fer dansa, de fer teatre, de fer música al carrer, en teatre, per tot arreu. O sigui que en realitat és més còmode. Jo entenc també que la gent a voltes li costa, li fa una mica de mandra agafar el cotxe, haver d'anar a una actuació i ara les xarxes, normal que em veig, és que les xarxes estem ahí. I més ara que estem així confinats. Què anem a fer? No? Bé, sí. Una altra pregunta que et trasllade és de Marc Escrits, que és de profunditat. Diu, Pepa, com veus el futur imminent? I se polos més enllà dels aplaçats? Ell també, com és de la professió, està preocupat també un poc per el tema que, bueno, demà estrenen ells la càpsula, que s'havien comanat al teatre. Sí, això, primer de res, demà, com tots els divendres, a les 10 en punt del matí, ja està, això ja està penjat. Això ja podeu començar a... Jo soc la primera que des del llit ja m'alça mirant-ho. I a més, una oportunitat per veure també els artistes fora del nostre espai de confort, que diem, no? O sigui, que demà a veure què té de caixó. Marc, a tope. Com veig el futur imminent, no? El present, quasi. Està molt malament, tio, molt malament. Suposo que com tots ho veiem. Jo soc prou positiva. És de veres que durant la quarantena vaig tenir una setmana d'absoluta depressió, que jo crec que va ser un poc quan vaig crear aquesta alarma, ahir mig, perquè vaig estar gravant durant molts dies i alguns dies em va pillar ahir entre la pluja i el que estava passant, un poc de depressió. Ara estic un poc més animada, un poc més positiva, suposo que també fa calor, i intento veure un poc amb altres ulls. Està complicat. Evidentment, tinc actuacions que les han ajornat. Una actuació a França la jornada d'octubre, una gira que tenia a Palma de Mallorca la faré al novembre, si tot va bé. I de moment, actuacions estan totes com... Ja veurem, ja veurem. Dos actuacions al juliol, a finals, i ja m'han dit que la posen llapissera, que no la subratllem, perquè no ho sé, jo crec que la gent està un poc assustada a nivell de programadors i programadores perquè no saben, no? Jo crec que fins que un no es tira el rotllo o una i diga programa i es veja i es faça difusió a les xarxes de que això ha funcionat, ho veig malament. Jo damunt no he rebut subvenció de cap manera, cap ajuda ni com a autònoma, ni com a mare, ni com a artista, ni com a res. O sigui que no ens queda una altra que reinventar-nos i pegar-li voltes. Ho veig un poc fotut. Però alhora crec que trobarem la manera, perquè és el que diu Toni. El treball que nosaltres fem és insubstituïble. Aleshores, com hem estat vivint aquesta quarantena? Hem estat vivint i subsistint psicològica i emocionalment gràcies a tot el treball que fem, perquè les pel·lícules les fan actors, les fan tècnics, les fan perruquers, vestuaristes, vull dir, tant les pel·lícules com els concerts de música, com les obres de teatre online, tot això ho ha fet gent abans. El que passa és que ara està gravat, però jo crec que som insubstituïbles. Amic, no sé si ara imminentment en juliol, jo no tinc cap bolo en juny, ja t'ho dic, però en quan me confirmen el bolo i el faça, el primer que faré serà penjar-ho per animar-vos. També diu Marc que passarà comissió per promocionar la seva càpsula. Això està fet. Passarà factura. Sí. Nati Alcañiz, que es diu que està clar que com el directe no hi ha res, però que també sent emocions de veure les coses en aquests formats, no? Que també a vegades això també ajuda. I després també ara... Anna Beltrán, coneixes Anna Beltrán Porcar? Sí. Pues també s'ha connectat i que ella fa videoart i peces, pintura en directe i tot, i fa un treball molt innovador i molt creatiu, que parla que són nous aprenentatges i que després tot això pues, també se reflectirà en les peces en viu i aquestes coses, no? Mira, veus, tota la gent que esteu comentant és que esteu ahí positius. Crec que sí. Sí. Jo crec que sí. Que com a públic espere poder veure les peces en viu prompte i que es valoren
també més perquè el que hem viscut ara, no? De que potser la gent doncs, està bé, viu d'una altra manera i ho valora. Crec que després de tres, jo crec que he estat en la vida tant de temps sense veure un espectacle en viu. Tres mesos, jo crec que la propera vegada que puguem anar al Paranimf, per exemple, no? amb el teatre de gom a gom, ple de gom a gom i asseguts, i gaudim d'un espectacle, siga de dansa, de teatre, del que siga, jo crec que anem a flipar tots moltíssim. I és de veres, jo crec que es posarà en valor. I si no, vull dir, hem de pensar això també, que totes les crisis són oportunitats. I jo crec que això posarà un poc en valor el treball que fem. Sí, i tant que sí. Una cosa també, vos dic, no anem a veure aquestes peces després en viu. Aquestes no es poden fer en viu. Jo no puc traslladar tots els espais de ma casa en els que he estat gravant. A hores diferents, la pluja, jo això no puc fer-ho en viu tan bonic com en la pantalla. És que la pantalla té molta màgia en aquest sentit. Però me n'alegre Nati i la resta de gent que ho heu vist i que vos hagi emocionat també, no? Que era un poc la nostra intenció, fer-vos riure o fer-vos pensar o fer-vos reflexionar. O sigui, que s'aconseguís mitjançant la pantalla, evidentment. Però quan ho fem en directe, aneu a flipar. I tornant a les peces, jo veig que, és, que el treball que se fa és prou acurat, no? Tant el, com la setmana passada a la Ravalera o el de abans de Panxi i, o el teu, que està cuidat la música, el tema sobre contar a vegades, no, perquè s'ha vingut de sobte, no en uns mitjans audiovisuals molt potents, cadascú a casa pues, té el que té, i això, però jo veig que allí els efectes de l'estufa. És una estufa de queroxè o com és la... És una estufa de pèl·let. De pèl·let. Meravellosa. Però sí que és de veres... Mira, justament el trosset del foc sí que és real, de so real, aquí, amb el mòbil. Vos dic que jo he gravat exclusivament amb un mòbil. I prou. Sí que és de veres que he estat demanant permisos per a utilitzar... Per exemple, el tema de la ràdio, no? Jo he estat esta quarantena col·laborant en el programa Punt, avui és diumenge, de ràdio des diumenges, amb un sketch que jo feia una secció amb Maria Juan, i clar, escoltava tot el programa i hi havia moments que per a ser un programa que parlava de la quarantena tenia moments molt poètics. I vaig decidir rescatar uns trossets perquè me semblava com molt, molt casolà l'estar escoltant la ràdio, però a més està poètica, no? Com introduir-la dins d'estos espais. Clar, després, jo que no tinc cap formació a nivell audiovisual, que no siga com a actriu, per a mi era molt complicat i jo volia aconseguir aquests efectes, no? De ella està ballant així, de sobte se veu en els peus. Clar, imagineu-vos la de hores, que si ja de normal una persona que sap fer aquestes coses es passa hores i hores davant de l'ordinador fent el muntatge, no? de les diferents càmeres, imagina't jo, que no tinc ni idea, però que tinc al cap que vull que es vegin els peus alhora que es veu per damunt i per baix amb un mòbil. Vull dir, repetir moltes vegades, gravar de diferents punts de vista i, clar, tornar-me un poc boja editant, perquè això, evidentment, no és el meu camp. Admire moltíssim a tota la gent que feu aquest treball audiovisual. Però, clar, ens hem buscat un poc la vida, no? El tema musical, també, no? Vaig parlar amb José Gas i ja tenia uns temes creats, però jo considerava que aquests temes li quedaven molt bé, no? S'adaptaven molt bé al que jo tenia en el meu cap. Aleshores, vaig estar adaptant-los al procés del que jo volia. Igual que també haver de fer una peça de 10 minuts, ja sabem que en dansa 10 minuts és una barbaritat. En dansa 3 minuts de coreogràficament parlant ja són molts. Aleshores, clar, l'haver de pensar tota la dramaturgia, que tinguera una història, jo volia contar això, i que tinguera dansa i alhora un personatge que està contant-ho. Moltes hores de faena que no es veuen, però que bé, que jo espero que us hagi arribat. I després veig que te vas ficar públic i tot el... Sí. Els balconats i això. Això, com... això és molt guai. És que jo tinc una terrassa, que és la que veieu. El meu amic Xavi Castillo me diu, cabrona, quina terrassa tens ahí dalt, jo que estic clavat a un pis. Doncs mira, avantatges de viure a la ruralia. Vos convide que se mudeu a la ruralia. Doncs, clar, jo pujo molt a la terrassa, a més, este confinament ha sigut la nostra salvació, tinc de terrassa. I clar, a les 8, tots els veïns hi s'han aplaudir. I clar, jo veia i dia, ostres, i si demana als veïns que col·laboren i que puguen aplaudir al final, perquè és en realitat el que es nutreix als artistes, no? És un poc de dir, ens salvarem, Marc, per això ho dic, això és la part positiva del final de la peça, no? De dir, a la llarga la gent necessitarà veure el directe, que estarà molt bé les pantalles i que continuarà la televisió i continuarà el cinema i les sèries, evidentment, i fantàstic, superbé. Però este directe que es fa en el teatre i la dansa, jo crec que el públic ho valorarà moltíssim. I clar, vaig parlar amb els veïns i les veïnes per WhatsApp. A una veïna la vaig trobar a la terrassa dient-li, Pili,
tu col·laboraries amb mi en una cosa que estic gravant? I clar, com que també els veïns saben que som artistes, jo col·laboro amb l'artista, no? l'actriu del poble. I clar, estarem pagats, jo i el mòbil dient, seguiu més estona, però no parleu alhora, perquè clar, el so, jo no tinc una perxa per poder gravar en condicions, però va ser molt divertit, van col·laborar, estan encantats, i de fet s'han emocionat quan han vist la peça, no? I ho valorem moltíssim. He tingut figurats i tot, imagineu-vos, com he discurrit. Mira, si extres, i això és una producció gran, en extres. Has vist? Sí. Però era guai. M'hauria agradat tindre més, però clar, no estava plena la serra. La gent de Ràdio Ràdio no... L'efecte de la pluja i totes aquestes coses, que això val diners tot. Doncs mira, la pluja és real i després vaig haver de llevar el so dels moments de la pluja i tornar a posar-los. Un folló, de veres, admirabilíssim, la gent que fa audiovisual, so, imatge i que fa tot això. Supercurro. Nadie s'ha fet una altra pregunta. També dirigida a tu, diu, en els treballs de Panxi i la Ravalera es multiplicaven. Era la cosa aixa que anaven mutant, anaven una cosa... De veres, anaven mutant-se. Diu, si tu pogueres fer, què li diries a aixa altra Pepa? Que és una pregunta també de profunditat. Si te mutares en... Saps què passa, Nati? És que a mi ja me diuen que jo ja tinc diverses Pepes. Me diuen, no pot ser. Mira, Rebeca Izquierdo també me preguntava l'altre dia... Com fas amb el temps? Perquè et dona temps a fer de tot. No pot ser, no? O, ui, que estàvem així en directe ara a les 7, però a les 7 també estic en un altre lloc, això està gravat. I està aquest dubte de com això s'ha de duplicar-se. Clar, jo, com que soc un poc hiperactiva, aquesta sensació ja la tinc habitualment, d'estar en moltes coses. Però, ostres, jo crec que si poguera duplicar-me només en una, a Isa la deixaria descansar. T'ho pots imaginar, Nati? Li diria, tu, dorm. I quan t'alces, descansa i dina tranquil·la, saps? Totes les coses que esta Pepa no fa. Després, demà teniu també una... el final de curs, no? Feu una... També... Final de curs virtual. Això m'ho arribes a mi a plantejar fa 2 anys i t'he dit, Toni, això no se pot fer. I mireu, ens reinventem com podem. És una festa final de curs virtual en la que anem a fer un feedback, perquè clar, nosaltres necessitem també saber com els alumnes de les classes han rebut també esta informació i esta formació, perquè per a les professores ha sigut també tota una experiència de com fer arribar la informació i per a ells rebre-la. Farem un feedback, farem la jam, que també estarà José Gas tocant en directe des de la casa. No? El Dia Internacional de la Dansa va funcionar molt bé, però demà hi ha molta més gent, igualment vos convide, podeu enviar-me el vostre correu, vos sumem al Zoom i fem la super macro jam. A més, és l'última del curs. I després també he fet un videíto, ja m'he emocionat amb això de l'edició, però este és més senzill, eh? Este és que he demanat a tots els alumnes i alumnes, les que pogueren o vulgueren, que es feren en una mateixa posició, en un punt de fuga, una fotografia per a fer un vídeo. Però això fins demà no podeu veure-lo. És com un detall de final de curs. Bueno, pues una sorpresa demà, a veure com resulta això i després vos explicaràs com feu classes estos dies i ja sí. Així ha tingut, però te traslladaré un parell de preguntes que també us han entrat. Una és de Paqui Tercero, que està allí al gabinet de rectorat de la universitat i pregunta que com afecta el fet de no tenir públic davant, i canvia la manera de preparar l'actuació? Sí, clar. És que no té res a veure. És com ara. Jo, per exemple, no vos veig a ningú, només veig a Toni. Toni el tinc així en un quadradet i au. Jo intento pensar que el que estic fent anirà més enllà. Però, clar, no té res a veure, no? Jo m'avorrone quan veig el públic real que està mirant amb els ulls així i que no tens l'energia. És que és un altre tipus de feina. Quan treballes per a televisió, bé, això, per a la pantalla directament, has de pensar en el futur, en el què passarà, no en l'ara, perquè saps que l'ara mateix tu no tens un feedback. I clar, el directe té aquest punt que hem parlat abans, que és que és insubstituïble. I també perquè el públic ho rep d'una altra manera. Tu quan veus una pel·lícula, fins i tot imaginant-nos com ara, que no hi ha quarta paret, tu ho veus a partir de la pantalla, però quan ho veus en directe, com a públic, sents coses diferents, jo crec.
I clar, bueno, perdó, respecte a la preparació que dius, jo crec que també és diferent. En el cas de que estiga gravat, tu saps que si t'enganyes, borrar i tornar a començar. I ja està, no? En un directe, com fem en dansa o en teatre, ahí poses tota la carn a funcionar. Està tot en joc. Passa el que passa, ho has de defensar de principi a final. Podria ser que a mitjan d'una actuació digueres, un moment, m'he enganyat, anem a tornar a començar. Però normalment no seria així. I clar, és tota aquesta adrenalina que tu estàs posant i la que està del públic, tot això, aquesta convivència. Ai, com estranyem el teatre de veritat, eh? Mentre parle, ho pense. Sí, és un poc diferent, és un poc diferent, Paqui. Qui també ha entrat és José Mercadillo, Pepe Mercadillo, que el coneix, no? Que és un activista cultural de Castelló, i pregunta si per a aquesta tardor t'has preparat alguna cosa en directe per la zona o alguna cosa. Clar, si jo preparades coses, tinc moltes. Tinc una proposta de dansa site específic, que vol dir creada per a l'espai on el programador o programadora vulga, que, clar, tinc molta gent interessada, però ningú me confirma actuacions. Estic seguint, gravant temes musicals amb Héctor Tirado en la Pepa, que també teníem ahir concerts que es van ajornar o cancel·lar i que ara no sabem què anem a fer, però nosaltres anem a seguir cantant i anem a seguir composant i anem a seguir fent feina, que és el que sabem fer i que tampoc sabem estar quietets, també t'ho dic. Som així, som així. Recuperar els espectacles de dansa, perquè clar, 3 mesos sense girar-los per a nosaltres és perdre moltíssim de temps, no? I tornar a posar-nos en forma, tornar a recuperar aquests espectacles i posar-los a punt per a que tornen a girar. Clar, són moltes coses, són moltes coses. La televisió, que en principi el programa Trau la Llengua d'ací un parell de setmanes pararem d'emetre, aquest estiu començarem a gravar amb totes les circumstàncies que puguen ser més saludables dins de tot i ja tornarem a emetre el setembre. I què més? Hi ha projectes tots els que tinc, i monòlegs i això, espectacle de dansa nou que anava estrenat al Fit Carrer i que vaig haver de parar la producció perquè no podíem treballar separats, no? La companyia i els companys i companyes que formen part del projecte. Jo projectes tinc molts, José, a tope. A mi jo estic esperant que els programadors s'animen i criden i diguen programem confirmat, vinga. I ja ens inventarem coses perquè el públic perga la por també, que imagina que molt de públic tindrà por a eixir, tindrà por a tot aquest sistema de que si mascareta, que si el gel, que si guants, com accedir als espais, si és en un lloc públic, podem respirar. Com... Vull dir, això ens fa por a tota la gent, com a artistes, com a persones humanes i jo, per exemple, com a mare, em fa por dur a la meva xiqueta a un lloc i no saber com són les normes, no? O els meus pares, que són grans, ma mare està malalta, com vas a fer amb això? És complicat, però positivitat. Jo tinc mil projectes, qualsevol que vulga fer coses, jo endavant. I sí, poquet a poquet, jo penso que s'anirà aclarint, no? Sí. L'estiu li donarà una... se mos van amontonar les preguntes, eh? Vinga, Penso... va, que jo sóc ràpida. Així veig que hi ha un que diu que comenceu de nou, que acabe d'entrar. No sé, me pareix que és algú que coneixes. No sé No, si... tu saps que en 23 minuts tot el que jo he rajat ja? No sé Pues si puc és... parlar. Qui Qui és? és l'autor de la frase? El gran Toni Pastor. Toni, de veres? No, jo no puc tornar a repetir-ho tot. Això ja, com estarà gravat després, ja ho escoltaràs. Però mira, aprofite per dir-te, Toni Pastor, a tu i a tots els que igual tots te coneixeran, ja ho sé, però per si algú no, has estat molt encertat en tots els últims posts que estàs fent. Ja era hora de que una persona del teu talent i dels teus coneixements diga les coses perquè a tu te prenen seriosament. N'hi ha gent a la que no ens fan cas. I clar, és que jo no sabria dir-ho millor, no? Crec que s'han de posar les piles, revisar les ajudes com estan i començar un pla ja, perquè és que hem tingut feina estos mesets així d'anar buscant-nos un poc la vida. L'estiu es presenta molt cru. Molt, per a tots, artistes, tècnics, tot el món de la cultura se presenta a un estiu molt cru. O sigui que va. Enhorabona, Toni, amic. Superbé. Ara s'ha enviat una altra pregunta que també estava dedicada a tu, que és si heu parlat del Festival de Dansa Breu, pròxima edició. Sí, hem parlat. Perquè, clar, ja sabeu que a vegades els polítics tenen molta por també a clavar la pota, no sabem ben bé com decidir, però jo, ja coneixeu, Vila-real en Dansa és un festival
que no sé si jo l'oferiria a algú i algú voldria agafar-lo. No sé si m'enteneu. Sempre dic que a voltes hi ha projectes molt bonics però molt marrons. I és un festival pel que he lluitat molt, és com una criatura que m'he creat des de menudet. Enguany fèiem 9 edicions. És un festival molt gran, malgrat l'humil que és. Ara va celebrar-se este cap de setmana, el que ve, el primer de juny. I clar, la idea era un poc veure que no se podia fer. Jo he fet propostes, l'Ajuntament m'ha donat la raó, vull dir, estan en mi, confien en la meva posició i m'han dit que si volen que es mantinga durant el 2020, d'acord, anem a veure com passen les mesures i tal. Jo he fet una proposta per a abans de fin d'any, de cap d'any, vull dir que no siga desembre, igual octubre, novembre, i mantindre la programació, perquè de la mateixa manera que està molt bé que els programadors recolzen els artistes locals o de la província, que a mi m'encanta, de fet, gràcies, Toni, per exemple, no? perquè aquestes càpsules també ens han donat un poc d'aire als artistes que estem al voltant, però per altra banda jo també vull seguir viatjant, jo vull que la gira que tinc al novembre en Mallorca es faça, i vull que anem a París, que és on m'han contratat a l'octubre, i vull fer la gira a Mèxic, i vull... Això vol dir que nosaltres també hem d'apostar per la gent que volíem contractar de fora. El que jo els he oferit és, si l'auditori no es pot ocupar perquè està ocupat amb una altra programació que ja pertanyava a novembre, ocuparem un altre espai. Que no es pot fer així, es farà ja. Que la duració ha de ser diferent, que hem de fer diferents passes, ens adaptarem. I jo crec que el Festival Vilarreal en Dansa, l'essència que és la convivència, es podrà mantindre, encara que anem amb mascareta, però crec que és necessària i la programació també. El que passa és que no puc dir-vos data encara, però ja lluitaré jo per a que es puga fer. Home, te lo digo yo. Mira, la persona és Núria Pizcarro, que també... Sí, hola, Núria. I que et dona l'enhorabona per la peça. Gràcies, bona nit. I et pregunta què t'ha paregut això d'ensenyar casa teua i ballar amb els teus objectes quotidians. I diu, per a mi va ser una sensació curiosa. Curiosa és la paraula, estranya, no? De dir-me, estic obrint les portes de ma casa, de sobte. La meva xiqueta també, que en un moment ix, perquè a mi m'agradava molt també poder parlar de totes les arts, de la infantesa, de l'educació, i me venia al cap aquesta imatge, no?, de la meva filla jugant amb el dragó i la princesa, amb les titelles. I dic, hosti, estic obrint ma casa, tots els espais de ma casa, perquè no volia centrar, no sé, no podia conservar la peça només en un espai. Estic posant a disposició de l'espectador tota la meva intimitat. Aleshores, per una banda, era positiu perquè dia tinc sort de poder disposar de coses i de poder maquinar-les per a cosir tot això i poder fer una peça. Però per una altra també això, no? Un poc curiós, dir, estic obrint les portes de ma casa a tot el món, no? I jo sempre he sigut molt respectuosa amb la meva intimitat, però en este cas, clar, tot el món ha obert les portes de sa casa, esta quarantena, jo crec. Però sí, curiosa, curiosa, ho compartisc amb tu, Núria. I també, ara veig així, una pregunta que es ve del País Basc, que és Isabel Lorente, que és una empresa que es diu Aire Aire, no? Aire Aire, sí, però estàs entenent-nos? Estàs entenent-te tot? Segur que sí, perquè... Els bascos són així, ells fan de tot, parlen de tot, clar que sí. Des de Patea, de la que tu también eres miembro, van llegando noticias de que este fin de semana se inicia la actividad en la calle en diferentes comunidades autónomas. ¿Se anima por ahí el cotarro? Porque parece que cada uno tendréis que actuar en vuestras proximidades de momento. Es una... Doncs mira, sí, aprofite per dir-vos a tota la gent que esteu escoltant que Patea és l'associació d'arts de carrer, en la que evidentment soc sòcia, clar que sí, perquè ho considero imprescindible també, perquè les arts de carrer sempre ha sigut com una vessant de les arts escèniques un poc abandonada en este cas. I clar, des de Patea s'està lluitant molt i és de veres que tenim un xat que són de diferents parts de tot el país i es van arribant, mira, al País Basc estem fent això, a Catalunya ja hem estrenat un espectacle, així mireu les condicions, doncs en Aragó i clar, al País Valencià estem un poc esperant, de moment, s'anima el cotarro? De moment no. Sí que hi ha interès, vull dir, jo sí que rep missatges, parlo amb companys, que estem reinventant, no s'han fet propostes, els ajuntaments estan com interessats, però confirmat, res. Que jo sàpiga, vull dir, igual m'enganye, però que m'hagi arribat a mi la informació, no hi ha res confirmat i encara no s'ha posat res en escena que se puga saber. No ho sé, és estrany, perquè al País Valencià són molt de carrer, està fent un horatge
estupendo per començar a programar i arriscar-se, però jo crec que estan esperant un poc a la fase 2. Vull pensar. No sé si Ximo Puig la demanarà, també, perquè Ximo està molt calentet. I igual diu, anem a esperar que la gent està desfasant-se molt en els bars. És que si entrem en este tema, clar, a mi me posa molt, molt trist, molt trist. Veure com realment hi ha gent que no s'està prenent seriosament res, com estan donant permisos a restaurants i la gent està pegada compartint cerveses, però les xarxes escèniques estan morint-se perquè no estan arriscant a donar els permisos pertinents i a programar coses, baix un rigorós, una rigorosa cura, evidentment. No s'anima el cotarro, amiga, però ja farem que s'anime, que tu saps que a Vila-real, a més, ne som un fum d'artistes d'arts de carrer i que estem ahí reunint-nos i buscant maneres. I es confirma que sí que, ens entén. Isabel diu que sí que... Jo m'ho imaginava, perquè dic, jo parlo ràpid. I tot això, gràcies, Mònica. I pareix ser que sí que a partir del dilluns passarem a la... Sí que hem demanat l'altra fase. Que el dilluns... Va demanar, no? Ximo, perdona'm, no està jo al dia, no està jo al dia. Però què? Ara, doncs, mira. A veure si se... Sí, a poc a poc, dir que ja va funcionant tot i no res. I algú s'anirà movent, no sé, ja veurem. Però que... Mira, jo he dit una cosa a favor i és que a Castelló és de veres que no tenim massa risc, està tot prou controlat i jo veig a les notícies, però he de dir que la gent s'ha comportat molt bé, perquè jo que visc a la serra, que és un lloc on els caps de setmana se plena de gent, o ara que comença el bon horatge, tota la gent ve a les segones residències, jo pensava que en el moment fase 1 això va ser un desfase, tal qual. I, en canvi, la gent ha sigut superresponsable. Han anat venint a poc a poc, hem vist la gent que ha vingut amb la mascareta a veure la caseta d'estiu, a netejar-la, com a preparar l'estiu, super poc a poc, la gent superresponsable. O sigui que això és molt d'agrair, la gent que vivim això un poc aïllats, que ens vinga de sobte tota la gent, podia haver sigut una catàstrofe i jo crec que la gent està responsable. No sé a la ciutat, perquè fa 1000 que no vaig. No tinc idea de què passa a la ciutat. Doncs pues molt bé. Doncs, pues, no sé, vols contar alguna cosa de lo de demà? Contar, Toni. Mira, jo vaig a contar una cosa només. És que havia contat abans, al principi, quan Toni Pastor encara no s'havia connectat, que vaig fer una videodansa curteta, en principi, si dia quarantena, primer perquè me ballava damunt. Sabeu això, no? Jo me bailo encima. I també perquè volia fer un exemple per als alumnes. Vaig fer una sessió sobre teòrica sobre videodansa i aprofitant que estàvem en aquestes circumstàncies, jo havia de donar l'exemple. Jo penso sempre que el mestre ha de donar l'exemple. La vaig fer i després, a partir de Toni, que vaig ser la proposta de fer aquesta videodansa, no sabem què és, càpsula, vaig fer la segona. Clar, després de veure esta, que a voltes quan la gent me diu, ai, m'he emocionat, i dic, és que no li he posat res d'humor. Mireu com estàvem, no? Clar, estic preparant la tercera. Us ho dic perquè estic en ello, però aquesta tercera de la trilogia del confinament té un poc més d'humor. Ja us ho dic així perquè ja ens relaxem, que està molt bé. I també comentar-vos que sobre les classes, que sé que tenia gent que tenia molta curiositat de com hem fet això de donar les classes online, que ha sigut molt estrany, perquè jo sempre havia estat molt escèptica en això d'aprendre a bailar en YouTube, no? Jo diria, no és així, tu no pots aprendre a ballar, ho mantinc, eh? Tu no pots aprendre a ballar mitjançant vídeos, no? Tu necessites una docència de proximitat, necessites un treball en equip, necessites sentir coses amb el cos, amb uns companys i companyes, amb un professorat adequat prop teu, no? Però sí que és de veres que hem pogut rescatar a molta gent que aquesta quarantena a nivell social, vull dir, a veure com ho explico, psicològicament aquesta quarantena ens ha pegat molt fort a tots. Sí que és de veres que hem tingut moments, no? Crec que tots hem passat per aquests moments. I crec que les classes de dansa han rescatat moltíssim. Les de dansa, les de teatre, el contacte en altres coses, no? L'estar connectats d'alguna manera. I en el concret en el de dansa, perquè el Dia Internacional de la Dansa, quan ens vam juntar tots, en este Zoom o missatges que jo rep, sí que vaig tindre un feedback de gent que la dansa la va salvar. Gent que estava, com que s'havia de mudar, gent que havia estat cuidant de malalts a casa, gent que no sabia com conciliar el treball i la família, i la dansa, i aquestes estonetes, ens va salvar. O sigui que jo crec que
que això, que dins de que evidentment no pots aprendre a ballar, sí que ha sigut una ferramenta molt útil per a mantindre esta formació amb gent que evidentment ja sabia un poc de dansa i per a rescatar-nos emocionalment. Tot això ho replegue per a dir que jo crec que les arts són necessàries emocionalment per a la vida i quan puguen ser en directe, això serà meravellós. I ja, no m'enrotllo més, Toni, ja. Però acaba d'entrar Laia Porcar, que també... Hola! Estàvem parlant de conciliar família i treball. Estàvem parlant de tu. I diu que en dos xiquets pues, la vida, i la vida confinada és difícil. No? Diu, pot ser, ja ho heu dit, però com ha sigut per a treballar en família? I després algun consell per a la comunitat materno-artística. Ai, ai. Clar, és que abans de la maternitat, bueno, no, de la mà, hauríem de parlar del masclisme i de com el feminisme hauria d'envair el món. Anem a dir el món, no la part artística, el món. Perquè, clar, jo no només he estat teletreballant, reinventant-me per això, per no tindre tampoc subvencions ni ajudes on agafar-me, i he estat fent de mestra, clar. Jo només tinc una, Laia, vos admire a les mares que damunt teniu més, dos o més. Però jo he dedicat temps de la meva vida a fer de mestra, perquè els mestres ens han enviat un material. Unes fitxes. Però qui desenvolupa aquesta feina he sigut jo com a mare, no? El meu company també com a pare. I és complicat, és complicat. És de veres que també quan eres artista els nostres fills estan acostumats, no? En el meu cas, la meva filla ve de gira, des de la panxa, ha estat acostumada a estar en silenci si hem estat a la ràdio, a entendre que ara mateix no és el moment de parlar. I tot això és una educació que nosaltres li donem. Però és complicat perquè són xiquets. I els xiquets te necessiten, i els xiquets ara ploren, i ara tenen una rabieta, i tu has d'estar concentrada a fer la teva feina. I damunt estàs 24 hores tancada en un mateix espai. És complicat, és complicat. I per molt feminista que siga la teva parella, que jo considero que en el meu cas és cert, per molt feminista que ho siga, el món no ho és. Aleshores, tota la major càrrega a nivell de maternitat, el que estàs parlant, Laia, recau sobre les dones. I és dur, és molt dur, molt dur. I clar, no hi ha aquest concepte de conciliació en el món en general. Que és possible, jo traient també la meva vessant positiva sempre, és possible que a partir d'ara moltes empreses diguen es pot teletreballar, per què he de tindre jo a esta dona si esta dona pot estar en casa donant la mamella mentre treballa? Vull dir, jo penso que aquesta quarantena ens haurà servit, o confie que haurà servit també per a replantejar-se tot això. La conciliació, evidentment, siguin homes o dones, conciliació familiar, treball i casa. I és important, i és important. També et trasllade ara una altra reflexió de Toni Pastor, tornant a la peça, que diu la del Terrat en puntes, que és la que he vist, m'ha agradat molt. Diu, em vaig emocionar. Si vols dir-li alguna cosa... Toni, cachis, que ganes tinc d'abraçar-te. I no poder abraçar-nos? Yeah! Jo preferiria abraços en lloc de bolos, no vos dic més. Mireu, mireu. Això és molt important. Nosaltres que damunt som de tocar-nos tant. Gràcies, Toni. La veritat és que jo em vaig emocionar molt quan vaig acabar de muntar el final, perquè evidentment jo vaig gravar en Pili i la família quan podien, en Maruja i en Lourdes quan podien, en les altres dos xics, vull dir, vaig gravar per separat, però quan per fi vaig muntar i vaig veure el final, hòstia, jo mateixa em vaig emocionar pel simbolisme del que volia dir, de tornarem als escenaris, perquè el públic necessita... O sigui, els artistes hem de saber que són primera necessitat. I clar, a voltes, anem a dir la política o la societat s'encarrega de matxacar-nos dient-nos sou l'últim mono. Però jo crec que no, que els artistes hem de saber-ho i hem de fer teràpia d'autoestima per dir-nos a nosaltres mateixa que som primera necessitat. La gent s'ha passat la quarantena plorant i rient amb la gent que fem aquestes coses, amb tots els directes d'humor que jo he vist dels meus companys que no han parat, amb concerts, amb teatre, amb videodances, amb gent ballant en sa casa i compartint-ho, amb cançons. Vull dir, la gent ens hem nutrit emocionalment d'això. Aleshores, som primera necessitat. Una altra cosa és que els que tenen els diners per a fer-ho realitat se ho creguen, no? I parlo d'això i m'emociona també, Toni. Sí, que... Allà també comenta que li va agradar molt el moment del Terrat perquè es ve la natura al fons i aquests paisatges de la Serra Espadà tan magnífics, no? Que també, doncs mira, això és com un documental que doncs, podia veure sí, l'art d'un dia de pluja. I vos he de dir que el primer dia que jo vaig passejar per la serra, que vaig poder-hi ser, és de veure que jo tinc tres gossos
podria haver fet molta trampa i eixir a passejar moltes vegades, vos ho dic. Però sabeu què? No tenia la necessitat d'eixir. Jo vaig estar realment, jo no sé, recordes, si quasi 50 dies van ser sense eixir perquè no tenia necessitat. Era el meu home el que eixia a passejar i jo em quedava en la xiqueta. I el dia que vaig eixir, que va ser quan els xiquets van poder eixir, que vaig decidir eixir a la meva filla, em vaig adonar que la serra estava molt més feliç. Ara em direu, que hippie eres? Però és veritat. Hi havia papallones, una barbaritat de papallones, no? Que ja sabeu que diuen que les papallones viuen on hi ha aire pur. Normalment n'hi ha, però era una barbaritat les que hi havia en aquest moment. Aigua, n'hi havia aigua a les fonts, no? De tanta pluja que havia hagut. Vull dir, jo crec que també la natura ha agafat un poc d'aire i ha reviscolat, que també era important. I bé, per a mi era important també no fer enveja amb la terrassa per a res, sinó això, no? Transmetre un poc de, com d'aire, com un poc de llibertat al final de l'espectacle, de la peça. Pues, molt bé, haurem quasi d'anar acabant perquè la gent voldrà anar a passejar perquè ve l'hora de passejar, no? Passeig i aplaudiments, això ja està en l'agenda. Ja. Mira, ara Manolo Bosch també ha aprofitat així el moment. I... una pàgina nova, seguiu-lo. A més, ara ha fet una pàgina que està... Clar, una pàgina, però seguiu-lo, per favor, perquè ahir està tot actualitzadíssim de totes les coses que passen a Castelló. Molt interessant. Gràcies, Manolo, per la feina que fas. Comenta ell que al veure el vídeo i la natura vaig recordar que farà un any, més o menys, vas comentar que volies posar en marxa una residència artística a Eslida. Allí ben tranquils. Serà possible quan torni a la normalitat? Si ja quan sigui això, enhorabona pel treball i el resultat de la peça. Gràcies, Manolo. Doncs mira, que és que Manolo... Però no ho publiques, això encara. Això ho conto jo així de... íntimament, que no és íntim. Sí, tenia un espaiet que estem acondicionant. No estàs Lida, eh? Eslida és on jo visc. Està a Tales. I serà un espai de creació, en principi, per a la nostra companyia i per a la gent que vulgui un espai tranquil, perquè la veritat és que és un raconet de Tales, també a la Serra d'Espadà, vull dir que la diferència entre Tales i Eslida és molt poca en aquest sentit. Un raconet meravellós que encara estem acabant. Jo, clar, la quarantena ens ha aturat un poc la marxa, però que la nostra idea era aquest estiu començar a fer residències artístiques. No sé si es podrà. També t'he dit que no sé si n'hi ha ajudes específiques per això, Toni Pastor, pren nota, perquè jo ja ho he dit, no hi ha residències artístiques al País Valencià, almenys d'aquestes característiques que nosaltres oferim, no? A nivell rural. Però podíeu posar un apartat allà a les ajudes de residències artístiques. No sé si em faran cas, però Toni, jo tu ja en sé, Toni Pastor. Manolo, la nostra idea és que en principi aquest estiu ja estiga disponible per a que la gent pugui accedir. Volíem ajudes per a poder oferir residències artístiques a artistes gratuïtament. Vull dir que per als artistes, evidentment, no hagin de pagar res, que puguen vindre, que puguen crear amb llibertat i que tinguin un espai de formació i d'exhibició. Tot això arribarà perquè, clar, de moment no ens podem tocar. No sé jo, no podem crear perquè no tenim actuacions. Vull dir, és que va tot un poc lligat. Però l'espai està. L'espai, jo vaig dir que el 2020 era l'any d'estrenar i és possible que l'estrenem de moment nosaltres, no? Com a companyia. No sé si podrem obrir-ho a públic de moment, però mira, de les autoritats depèn i de les subvencions depèn que tot això pugui anar endavant. La Sud de l'Art es diu. Al Facebook ja tenim la pàgina fa temps, però encara no hem pujat ahir massa coses. A Sud de l'Art. Molt bé. Pues no res, el que dia, que com... haurem d'anar a fer el passeget o alguna cosa, la gent voldrà aplaudir i fer totes aquestes coses que fem a les 8 i la setmana que ve, potser, mentre també ens van donant més llibertat per a poder eixir sense tindre franges horàries, demà farem la presentació d'esta peça, de la nova normalitat del teatre. Això, que també no se la podeu perdre, tots els divendres, en realitat ja per costum. La setmana i el dijous xerrarem amb els protagonistes. Veig que encara està Toni Pastor, ara t'ha incidit el tema, que parla l'animal a l'esquena, és una residència molt interessant a Girona, és de Maria Muñoz i el Pep Ramis, que fan coses, porten molts anys ells treballant i fent peces de dansa fantàstiques, no? Sempre l'animal a l'esquena és una de les companyies també de referència de l'estat espanyol. També es dona les gràcies, Toni,
a tu i a mi, i es despedís, i nosaltres també anirem despedint-nos en això, recordant la gent que a partir de demà que es connecte també als canal de YouTube i al de Facebook del Paranim per a veure la nova normalitat de teatre de Caixó. I tots els divendres, perquè encara queda programació. I després el mes de juny també anirem ficant més peces, que esta setmana que ve anunciarem tota la programació. I res, agrair al personal del Servei d'Activitats Socioculturals i de la Universitat, que fa possible que puguem fer també aquestes coses, a tota la gent que s'ha connectat i la que no s'ha pogut connectar, però que també... Ja ho veuran després. Ja ho veuen i sempre ens fa costat i ens dona suport i no res. Toni Valesa, gràcies a tu. Perquè sempre tires la mà, perquè sempre recolzes, perquè eres un dels pocs programadors que va a veure les coses i que les programa amb dos dits de front, que això és molt interessant i molt important, que esperem que el Paranim s'obriga pronte, perquè és una joia que tenim a Castelló, un dels millors teatres, jo crec, a nivell nacional, podria dir, i l'equip tècnic també que teniu a la universitat. O sigui, que a tots i a totes vos anime a que sigueu veient coses, que nosaltres seguim treballant, que els artistes són primera necessitat. Si n'hi ha programadors i programadores, animeu-vos a programar, que estem així desitjant fer coses i que el públic també ho està desitjant. Que tots els divendres hi ha coses al Paranimf i els dijous la xerraeta. Jo el dijous passat vaig estar una estoneta. El que ve no me la perc. Molt bé, doncs pues moltes gràcies i bona vesprada a tots i a disfrutar. Gràcies.